Després d'anys de perseguir els huelos d'Agres, estirant-los de la llengua en la gravadora i dient-los torna a repetir això, torna'm a contar aquell conte, com era aquesta cançoneta? Doncs després d'anys d'anar perseguint huelos vam decidir editar Agres i dolces, amb les més dolces que no agres paraules que hem arreplegat a Agres. Refranys, frases fetes, embarbussaments, cançons, proverbis, endevinalles, gloses, etc., que estaven a la vora d'esfumar-se perquè són les últimes resialles de l'oralitat al nostre país. I encara que ho hem arreplegat exclusivament a Agres, això no és sinó una mostra molt representativa de com és el parlar, com és el valencià de les comarques centrals. I quina potència té els nostres pobles que atresoren este patrimoni immaterial tan valuós. Especialment si tenim en compte que Agres és un poble de 600 habitants i que no està massa lluny dels altres pobles de la contornada. És a dir, que si en un poble tan xicotet hem pogut arreplegar tanta varietat que és compartida en les comarques de la contornada, és perquè tenim un gran tresor que hem de perpetuar i que hem de seguir fent volar. Així que Agres i dolces ha aparegut en aquesta voluntat.